Ui, quin susto, som aquí. Ai, hola, companys i companyes. Què voleu, un acudit? Voleu un acudit? Doncs va. Ui. Aixequem els ànims, va. Opa! És que el càmera em fa riure, Explicarem... Tio, Jordi, treu el nas de pallasso, va. Va, vinga. Diu que es troben 3 companys i... Això és tan típic. Es troben 3 companys i un li comenta a l'altre, hosti, la meva nòvia és tan curta, pobre, mira que és curta, L'altre dia se'n va anar al súper i em torna del súper amb 3 caixes de DVDs d'oferta, oferta de pel·lícules de DVDs. Dic, tia, però si no tenim DVDs, per què compres aquestes pel·lícules? És que estaven d'oferta, ai, no em renyis. Salta l'altre i diu, la meva també tela, és curtota, pobra, que no entenc com va amb mi, de la manera que és curta. I l'altre dia i em torna amb un paquet de Pat Fuego. Saps aquelles pastilles d'encendre el foc? Dic, però per què has comprat el Pat Fuego, tia? I si no tenim foc a terra? Diu, no, és per la vitroceràmica. Dic, però si va elèctrica. Diu, bueno, per quan treguin el llum. Encara no està. No, seguim. I l'altre diu, doncs la meva, també és molt curta la meva. Diu, ara se'n va una setmana de vacances al Carib amb unes amigues. I l'altre dia van a comprar 4 coses que li feien falta i va portar un paquet de preservatius. I no té tita! I ja està, fins aquí això. Avui ho deixarem aquí, Molt bé. Vinga. Bé, pel següent número necessitem un voluntari. Sisplau. El teu nom? Jordi. Vale, en Jordi ens ajudarà a fer un número amb fruita. Agafa la fruita que més desitgis. Qualsevol? Sí. Aquesta. Bé, ha agafat un plàtan. Sisplau, mira'l, remira'l. El veus normal? Sí, com tu. Molt bé. Posa aquí el plat i, com que la màgia la pot fer tothom, arremanga't una mica i amb la mà ve seccionant el plàtan com més desitgis. Amb talls? Sí. I 3. Molt bé. Ara, pela'l. El pèl amb el ganivet aquest? Sí.